Hi ha poemes, com ells sabem, per dos o tres, que sí que parlen de la qüestió jueva, no? De la identitat jueva i de la... Se t'ha desconnectat? Se m'ha desconnectat? Bueno, no és greu, però... Ja està. Molt bé. Doncs bé, sí que al principi sí que veurem alguns poemes que tracten una mica aquesta qüestió. De la identitat jueva, de l'Holocaust, i ja veureu que la qüestió de la guerra, el país dividit, surt en algunes ocasions. Però, per exemple, és curiós, hi ha aquesta antologia català, feta pel Manuel Forcan, molt clavats a la carn del món. Està molt bé, però és introbable. Fa temps que hi vaig al darrere i no hi ha manera, havia hagut d'agafar aquí al davant, perquè no es troba. Sé que es prepara una antologia, també en traducció del Forcan, català, de més poetes, de més poemes del Mihai, però veig que de moment no surt. I en castellà sí que hi ha coses, us ho he posat aquí, una llista. Molt bé. Doncs bé, us deies que la poesia de Yehuda Mihai se centra més en el subjecte, és una poesia en un llenguatge més aviat planer, i una poesia, jo diria, molt humana, molt per damunt de qüestions ideològiques, i que se centra realment doncs, en el poètic i en l'home en general. També en el tu, també ho veurem, això, que de vegades fa de la segona persona.